Disseny al comerç ha estat un projecte desenvolupat, convocat i liderat per la Direcció General de Comerç de la Generalitat de Catalunya amb l'objectiu estratègic de sensibilitzar la petita empresa detallista envers els avantatges de la introducció de criteris de disseny a l'establiment comercial com a mecanisme generador de valor afegit. Aquest projecte ha estat dissenyat per als comerciants d'arreu de les comarques catalanes, especialment aquells titulars de petites empreses detallistes que no han incorporat el disseny en la seva estratègia de negoci i també aquells altres que han pres la decisió d'apostar pel disseny, però dubten com fer-ho. Addicionalment, comercials de cada zona geogràfica per... Les ponències de cada jornada han estat presentades per professionals de la consultoria i l'assessorament que han comptat amb la participació de comerciants que han volgut posar en comú la seva experiència. En total, 10 professionals de reconegut prestigi han presentat una dotzena de ponències, de manera que cada convocatòria ha tingut continguts diversos i diferents dels presentats en d'altres ciutats, concretament pel que fa a la presentació de casos pràctics. La temàtica de cada presentació ha estat en totes les ocasions relacionades amb algun dels aspectes que es consideren claus en el disseny de fórmules comercials d'èxit. L'interiorisme, la il·luminació, l'aparadorisme, el marxandatge, la senyalització i la marca, l'atenció al client, la innovació i la diferenciació. En el món industrial, amb una companyia que decideix construir marca, fer el que és brand construction, construcció de la marca, un tema clau en los nostres mercats. Realmente 5 minutos son una eternidad, con lo cual queríamos que el cliente estuviera más tiempo dentro del establecimiento sin tener percepción de que perdía el tiempo. Que el cliente tuviera menos velocidad, que fuera menos rápido, que si va muy rápido no percibe, no se da cuenta de la cantidad de productos que tenemos que pueden serles de utilidad. Que tuviera percepción de que tenemos muchas opciones y alternativas y que el cliente de alguna manera le generábamos sorpresa. Per tant, una reconversió d'una companyia industrial a una companyia, de fet, fins i tot canviant el nom, no? És a dir, la Sycamore Troba el teu producte, o els teus productes, o els teus fórmules comercials d'èxit. L'interiorisme, la il·luminació, l'aparadorisme, el marxandatge, la senyalització i la marca, l'atenció al client, la innovació i la diferenciació. Industrial, amb una companyia que decideix construir marca, fer el que és brand construction, construcció de la marca, un tema clau en els nostres mercats. Realmente 5 minutos son una eternidad, con lo cual queríamos que el cliente estuviera más tiempo dentro del establecimiento sin tener percepción de que perdía el tiempo. Que el cliente tuviera menos velocidad, que fuera menos rápido, que si va muy rápido no percibe, no se da cuenta de la cantidad de productos que tenemos que pueden serles de utilidad. Que tuviera percepción de que tenemos muchas opciones y alternativas y que el cliente de alguna manera le generábamos sorpresa. Per tant, una reconversió d'una companyia industrial a una companyia, de fet, fins i tot canviant el nom, no? És a dir, la Sycamore L'esquema de treball de cada jornada ha volgut aprofitar l'oportunitat de debatre i de potenciar la xarxa relacional de la comunitat de comerciants i dels professionals que poden contribuir a fer dels comerços dels nostres carrers uns negocis atractius, seductors i competitius. Així, durant la jornada, s'ha previst un temps i un espai de trobada i atenció individualitzada de consultes dels comerciants per part dels ponents i també d'altres professionals de la localitat. S'ha presentat també una proposta de treball al comerç de la ciutat, de la millora individual a la millora conjunta. El vessant pedagògic s'ha completat amb les visites de 15 centres formatius entre instituts de formació secundària i altres escoles de disseny, aparadorisme, etc., el que ha suposat més de 300 alumnes amb els seus professors.